tenim amb nosaltres la senyora Astrid de Cert, alcaldessa d'Anglès i vicepresident de l'ACM, en aquest programa d'anàlisis i debat. Benvinguda, senyora Astrid. Moltes gràcies per convidar-nos. Ens fa molta il·lusió perquè habitualment sempre tenim gent que participa que són de la nostra comarca, però sempre intentem sortir de la comarca i també preguntar l'opinió a altres associacions i altres protagonistes de l'actualitat. Pels nostres espectadors, què és l'ACM? És l'Associació Catalana de Municipis, formada per 937 municipis dels 947 que integren els ens locals de Catalunya. I bé, és una associació que es dedica a donar suport jurídic a les entitats locals, a facilitar-los una mica la seva feina en relació a contractes, per exemple, de serveis que han de prestar l'administració, també a la compra agregada, a la central de compres, per exemple, per comprar cotxes de policia. Fa també formació, temes de projecció internacional també, mirant bones pràctiques, estudiant bones pràctiques d'altres països per poder-les implantar al món local aquí. També estem en temes de transparència. La transparència dels ens públics és molt important i cal anar conscienciant a les administracions que cal fer un pas més enllà. I en aquest sentit, doncs, bueno, treballem una mica àmpliament per facilitar una mica la vida als ajuntaments. A més dels ajuntaments que vostè ha citat, de 937 ajuntaments dels 947 que existeixen a Catalunya, també crec que tenen el 100% dels consells comarcals i no sé si en aquest moment les quatre diputacions o sí, sí, és així, no? Sí. Molt bé. I a més de vostès, a Catalunya existeix una altra associació, una altra federació, que és la Federació Catalana de Municipis, que aquests pocs ajuntaments que no estan amb vostès, amb l'ACM, estan en aquesta federació. És així? Sí. Molt bé. Situats amb el que és l'ACM, l'Associació Catalana de Municipis, per tant, és la principal veu del municipalisme català en aquests moments, dels ajuntaments. Hem vist a la pàgina web que vostès han iniciat una campanya que es titula "Els nostres estalvis són l'eina per la recuperació". I en aquests moments tenim el govern central, el govern d'Espanya, que ha perdut o ha quedat anul·lat un real decret en el qual es volia d'alguna manera apropiar dels romanents dels ajuntaments, i avui, quan estem gravant aquesta entrevista, també hem fet una proposta, que encara s'ha de concretar, respecte als superàvits a partir del fracàs en el Congrés de Diputats, que és la primera vegada en aquests moments que el govern central perd una votació, el nou govern del senyor Sánchez. Esclar, parlem de romanents, parlem de superàvits, i la gent es deu pensar que això és una batalla més entre polítics, entre partits, però que és molt important pel funcionament del dia a dia dels nostres ajuntaments. Ens podria explicar què són els romanents i què és el superàvit? Sí, i tant. Els romanents i els superàvits en realitat estan molt relacionats, però no són el mateix. Últimament sentim a parlar molt d'ells, però hi ha una petita diferència. El romanent de tresoreria és una magnitud que mesura la liquiditat dels ens locals. És a dir, el que tenim a la caixa o al banc, més tot el que tenim pendent de cobrar a curt termini, tancant-ho a 31 de desembre, menys tot el que tenim pendent de pagar, també a 31 de desembre. Per tant, aquest romanent de tresoreria és això, la liquiditat. No? Per tant, no és un calaix que els ajuntaments puguin obrir i que allà hi tinguem uns diners, sinó que és un concepte econòmic, una ràtio, que ens indica que si poguessin hipotèticament cobrar tot el que haurien de cobrar a curt termini i paguessin totes les obligacions que tenim reconegudes a curt termini, paraules senzilles, aquesta diferència seria el romanent. D'acord? Però no és un calaix on tinguem uns diners. No hi són. No. El que tenim a la caixa al banc sí que ho és, i l'altre, doncs, és hipotètic. Si cobrem tot i paguem tot a 31 de desembre. Molt bé. Exacte. Per tant, és un senyal que ens indica
si tenim una bona salut pressupostària i si tenim Correcte. liquiditat per poder afrontar Bé, les és despeses de fàcil. l'Ajuntament, eh? Si el romanent de tresoreria és positiu, doncs tenim un excedent de tresoreria. I si en canvi és negatiu, hi ha un dèficit que ens cal sanejar. I quan el romanent de tresoreria tendeix a zero, doncs vol dir que hi ha equilibri, però no tenim liquiditat si ens surt algun imprevist, com pot ser, per exemple, la pandèmia aquest any. Entenc. I ara el govern central, el tema dels romanents ha quedat anul·lat, el Reial Decret, i parla, Un sí, moment, parla de ens hem superàvits, eh? Digues, digues. Exacte, ens hem oblidat d'explicar el que era el superàvit. Sí. El superàvit és quan tanques l'exercici pressupostari, agafes els ingressos i les despeses no financeres, això és molt important, les despeses i els ingressos no financers són els que tenen a veure amb els serveis que realment presta l'administració, i el resultat d'aquesta diferència és el superàvit. Si és superior a zero, hi ha superàvit, i si és inferior, doncs també hi ha dèficit. Actualment, el que ens marca l'Estat és que si tenim superàvit l'hem de destinar a reduir el deute o bé a inversions financerament sostenibles. I aquí està la nova proposta del govern central que d'alguna manera allibera els ajuntaments a que puguin fer aquestes despeses, aquestes inversions sostenibles, si tenen superàvit. Però, clar, molts ajuntaments, potser Anglès ha patit una greu situació financera que fa anys, sortosament, se n'ha sortit, però hi haurà ajuntaments que no tenen superàvit. Per tant, no podran fer aquestes despeses. A nivell de Catalunya, d'aquests 937 ajuntaments, quina és la situació financera? En quin percentatge tenim d'ajuntaments en superàvit i ajuntaments que no en tenen? Doncs mira, justament avui, a data 14 de setembre, tenim les següents dades a l'ACM, perquè vam demanar als ajuntaments que ens passessin aquestes xifres, i tenim aproximadament el 32% dels ens locals catalans ens han respost i corresponen a 3.309.000 habitants. Bé, la suma dels superàvits nets de tots aquests ens locals que ens han respost és de 258 milions d'euros. Supera una mica 258.000. I la suma dels romanents és de 1.251 milions d'euros. Òbviament, la xifra total ha de ser superior. Per tant, és una xifra important pels espectadors i que és totalment necessària perquè els ajuntaments puguin funcionar, o no només puguin funcionar, sinó segurament pels propers exercicis que els ingressos baixaran i les despeses o les obligacions segurament augmentaran, és del tot necessari que tinguin aquests recursos. Per què l'Estat central, el govern central, es vol, diguem, apropiar d'aquests recursos? Doncs bé, més que apropiar-se, segurament el que volien era crear un fons al qual poguessin accedir els ajuntaments per poder fer front a les despeses. Perquè era aquest fons ens proposaven els ajuntaments que transferíssim voluntàriament, qui no volgués no estava obligat, però voluntàriament es podia transferir aquest romanent de tresoreria dels ajuntaments a l'Estat. L'Estat creava aquest fons, el retornava als ajuntaments que li havien cedit en 15 anys, a partir del 2022, crec que era, i a canvi els ajuntaments podien accedir com a una mena de crèdit extraordinari, que ells valoraven de crear-lo de 5.000 milions d'euros, i bé, es podia fer ús d'aquest fons. Però això creava un greuge comparatiu amb els municipis que no tenien romanents de tresoreria i que no podien accedir a aquest fons. Principalment no sé si s'oposaven l'Associació Catalana de Municipis per aquest tema o també perquè l'Estat d'alguna manera podia dirigir també en què es feien servir aquest fons, aquesta bossa comú que es creava? No, l'Associació Catalana de Municipis s'hi oposava per molts motius, perquè creia que no era l'eina adient i que era més útil pels ajuntaments flexibilitzar la regla de la despesa, que és un altre concepte que, si voleu, també us explico molt breument.
els ens locals estem limitats en el creixement de les despeses d'un any per l'altre. I aquest creixement sol estar relacionat amb el PIB, amb el producte interior brut, i ronda aproximadament un 3%. És clar, aquest any se'ns han disparat molt les despeses. Per tant, gairebé tots els ajuntaments poden trencar aquesta regla de la despesa. I bé, en canvi, hem fet els deures, hem estalviat, i poder utilitzar aquests romanents de tresoreria és important per nosaltres. Per tant, per nosaltres, per l'Associació Catalana de Municipis i també la Federació, és més útil poder això, flexibilitzar la regla de la despesa, poder disposar dels romanents, poder també flexibilitzar la llei d'estabilitat pressupostària, va tot relacionat amb els conceptes que hem explicat abans, i també doncs, disposar d'algun fons extra, tant de l'Estat com de la Generalitat, per si és necessari. I suposo que no perdre l'autonomia municipal, l'autonomia de cada municipi, en correcte, poder decidir en què gastar, en què posar aquests recursos econòmics respecte a la situació de cada poble, suposo, no? Sí, té tota la raó. Exacte, poder decidir els municipis les polítiques públiques que engeguem per fer front a la reactivació socioeconòmica dels nostres municipis i del país, en conseqüència. Aprofitant que la tenim aquí, la situació anglès, que ara segurament el curs vinent, a nivell, no sé exactament quin han sigut els índexs, l'afectació del Covid-19, si hi ha hagut molta gent afectada, que hagi resultat positiu, però quina és la foto, si ara hagués de fer una fotografia del seu municipi pels propers mesos, quina seria, com veu el proper any? Doncs, bueno, econòmicament, ja que hem parlat de romanents i superàvits, estem molt millor que fa uns anys. El que passa que sí que ens ha tocat l'exercici actual el tema del Covid i les despeses a la que hem hagut de fer front. A nivell de contagis, doncs, anem fluctuant. Fa pocs dies estàvem, a principis d'agost estàvem amb risc alt, després estàvem amb nivell baix, ara tornem a estar amb risc mitjanament alt, però com que vam signar un conveni amb Salut que ens permet fer un seguiment acurat de la pandèmia, sabem que són casos molt controlats, almenys de moment. Molt bé. I a banda d'això, doncs... Perdó. No, això li suposo que els hi dona tranquil·litat, no? Sí, una certa sí, sí. Tranquil·litat. Una certa tranquil·litat. Una certa tranquil·litat. Senyora Astrid, se'ns ha acabat el temps, li agraïm moltíssim la seva intervenció i que ens ajudi a escatir aquests conceptes que veiem publicats a la premsa i que veiem a les televisions i a les ràdios, i la propera vegada, segur que ara que ja ens coneixem, la trucarem més sovint per també conèixer la seva opinió i que ens ajudi en aquest anàlisi que fa Empordà Televisió. Moltíssimes gràcies, senyora Astrid. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.